La Trinitat Nova és obrera. Me gusta mucho mi barrio. M'agrada molt tota la natura que té, perquè està al costat de la Serra de Collserola. Tiene cerca la montaña para ir a pasear a mi perra. ¿Qué hará? No hay ningún parque para perros. Y lo que más me gusta es la comunidad, sus vecinos. Lo veo todo muy bonito, todo verde. Y tengo las mejores amaneceres y puestas de sol de toda Barcelona. Realmente es como el Pedralbes económico. Y lo que menos, que no tenemos instalaciones deportivas, y más para minusválidos y para todo tipo de gente, que iría bien una piscina, un campo de fútbol. El Pla de Barris el que intenta és canviar la situació dels barris que estan més castigats de Barcelona. En aquest cas són 16 barris i Trinitat Nova és un d'ells. Trinitat Nova té un punt molt positiu, que és tota l'accessibilitat via transport públic. Té dues parades de metro que hi arriben i després també la proximitat a Collserola, que això afavoreix, no?, que puguis disfrutar molt de l'entorn natural. És un barri de dormitori on la gent fa més vida als barris veïns que no pas aquí mateix, tant a nivell d'oci com a nivell de feina, i té uns índexs d'atur bastant elevats, com tots els barris de Pla de Barris. L'Institut Escola de Trinitat Nova és un dels projectes que té més capacitat de transformació al barri. Treballes amb alumnat, infants i joves, que per tant és el futur del barri i és on es poden veure els seus fruits. Una notícia no és només sortir i dir una frase. Una notícia ha de satisfer la curiositat de la gent, explicar alguna cosa. Escola de Trinitat Nova és un projecte educatiu global. És un projecte que, més enllà de ser un projecte escolar, amb un parvulari, una primària, una secundària, és un projecte educatiu que vol donar resposta a les necessitats educatives d'un barri. On havies vist el tigre? En el Mercadona. Que estaven comprant el perro. A quina hora més o menys l'havies vist? A les 4:30, després d'haver sortit de l'institut. Nosaltres el que proposem com a eix transversal del projecte és un treball amb els audiovisuals. Que podem fer un petit plató de televisió on tindre programes de Trinitat Nova o fer una petita unitat de ràdio que ens permet fer programes en podcast pel barri. I per tant el que fem és una eina per a un barri que s'explica i que és explicat. En un futur també es preveu que dins dels diferents recursos que hi haurà al centre, un d'ells, per exemple, serà la biblioteca, amb la idea que sigui una biblioteca oberta al barri. Hola, salgo a la calle y me... Estamos aquí en el barrio de Trinitat Nova. Un dels projectes motor és Les Feixes, que és un àmbit que està entre la Casa de l'Aigua i el Parc de Collserola, i es diu Les Feixes perquè es va fer una feixa d'arbres fruiters en legislatures anteriors i se li ha quedat aquest nom. Aquí bàsicament ens agradaria saber com veieu l'actuació que s'ha fet, si veniu, si us agrada, si creieu que això es pot complementar amb altres usos per donar-li allò... Si los vecinos quieren un polideportivo o una zona deportiva, es una zona deportiva que es lo que hace falta. Los almendros están preciosos ahora, quiere decir que viene perfectamente. Yo esto lo respetaría. Hay propuestas como esto, espai familiar, que hay algún vecino que ya ha propuesto algo. Ahora lo que van a hacer, la de Barris, lo que han propuesto es un poco un espai lúdico, para jugar, tendrá también, no sé si pistas de petanca y va a tener web. Y además van aprovechando el desnivel de la montaña, van a poner skates, van a poner también tirolina y me apunto. Han surgido muchas ideas, pero sobre todo como familias de ideas. Yo sueño un lugar como el que yo me encontré de pequeña, una montaña libre donde el niño pueda jugar casi sin ser tutelado. La
l'espai que hi ha Interblocs és una zona que hi ha entre el carrer Guau Blau i Port Lligat, i no hi ha circulació de cotxes, sinó és peatonal, i arrel de la pressió d'uns veïns d'aquí, d'aquesta zona, hem aconseguit que dintre del pla de barri s'estigui aprovada una remodelació total dels Interblocs. Vale, pues, queda reflejado, me parece, con varias anotaciones, ¿no? Que es un espacio abandonado, lo podemos subrayar, ¿no? Millores que necessitem aquí, el tema de sortida de clavegueres està molt malament, hi ha més d'un bloc que està rebentant, s'ha d'arreglar, no hi ha cap mena de servei per la joventut que hi ha per aquí, ni per la gent gran tampoc hi ha cap mena de servei, les baranes estan fetes pols, amb una paraula tenim uns interblocs que no serveixen per res, perquè no hi ha res que puguem aprofitar els veïns. El pla de barris, en el cas concret d'aquí, de Trinitat Nova, és un document superviu, que l'anem construint a poc a poc a mesura que anem detectant oportunitats, necessitats, que les mateixes entitats i veïnat del territori ens va donant pistes de per on podem anar construint els projectes.